Soc en Jan Rius, tinc 13 anys i per mi Sant Jordi és un dia especial en el qual a mi m'agrada molt perquè com a fanàtic de la lectura i en el qual l'aprofito per estar amb la meva família. Normalment al despertar-me arriba la meva mare i em dona un llibre i de vegades potser no faig res durant el dia, res especial, però normalment anem a comprar llibres. M'agrada molt anar a Barcelona, una botiga que es diu Norma Còmics, on venen còmics i m'ho passo molt bé. Bueno, jo soc l'Alba i també tinc 13 anys i també sóc una fanàtica dels llibres. El que passa és que normalment celebro Sant Jordi anant a Barcelona i vaig a firmes de llibres d'autors que m'agraden molt i després també compro llibres i tal. Quan era més petita sí que me'ls solien regalar, però últimament, potser em diuen et regalo un llibre però escull-lo tu. I m'agrada molt perquè així puc decidir què és el que vull comprar aquell dia. I és un dia molt especial per mi perquè els llibres són una de les coses més importants per mi que hi ha al món i per això m'agrada molt i anar al club de lectura també. Jo també vaig al club de lectura de la biblioteca i vaig perquè m'agrada molt les xerrades que fem un cop al mes. Jo vaig començar a Fantàstida fa temps, quan vaig arribar aquí a Santa Eulàlia, perquè un extraescolar m'ho va recomanar ma mare i em vaig apuntar. Al principi era la quarantena i ho fèiem amb videotrucades i era molt divertit i després ja em vaig passar al juvenil i està molt xulo, ens donen un llibre cada mes, el llegim i el recomanem. Jo vaig començar també amb Fantàstida, però va ser perquè sempre des de petita els meus pares m'havien encoratjat a anar a la biblioteca, a llegir i tot en general. I després, al cap d'un temps d'anar a Fantàstida, va venir la quarantena i després quan vaig tornar ja no m'agradava tant, com potser perquè havia crescut i tal. I vaig decidir anar al juvenil i em va agradar moltíssim, potser perquè soc una persona bastant tancada en els llibres que llegeixo i anar al club de lectura em feia obrir una mica la ment i crec que tot del que parlem són temes imprescindibles de la vida i està molt bé al club de lectura perquè estàs amb gent amb la que et portes molt bé, que sou amics i etc. I llavors al final no és només anar a parlar de llibres, sinó compartir les emocions que has tingut amb un amic, que al final és molt més fàcil fer-ho amb un amic que no amb una persona que no coneixes. Per exemple, l'últim llibre que vam llegir al club de lectura, que es diu Toc Toc i al cor, em va agradar molt. A mi personalment és de superació, amor i pèrdua i em va tocar molt. Va ser dels primers llibres en els quals hi ploro mentre hi llegeixo. Em va agradar molt i és apassionant. Sí, a mi també m'agrada molt per totes les raons que has explicat, però no només els llibres que llegim al club de lectura van d'això, sinó que llegim de tots tipus. Per exemple, a mi una saga que vaig descobrir amb el club de lectura que em va encantar va ser la de Cazadores de Sombres, que ens van proposar llegir el primer llibre i vaig pensar que estaria bé, però la veritat és que em va agradar moltíssim i va ser un llibre amb el que vaig, aquest concretament no, però el tercer de la saga, vaig plorar moltíssim al final i crec que sense el club de lectura al final no hagués acabat llegint tots aquests llibres i no hagués descobert que una saga fantàstica que em va agradar moltíssim i que crec que li pot agradar a qualsevol persona de la nostra edat perquè parla d'amor, o sigui que si us agrada el romanç està molt bé, també parla d'amistat, de pèrdua, d'empatia molt també i finalment de fantasia i també és una cosa històrica perquè passa al 1800 i em va agradar moltíssim i no només aquest sinó molts llibres del club de lectura, però també hi ha hagut que no m'han agradat, però jo crec que està bé que t'agradin i no t'agradin llibres per poder donar la teva opinió sobre els que t'han agradat i els que no. Jo una col·lecció que recomano, jo sempre m'he tirat més a la vessant de còmic, manga, i un manga que recomano molt és Doctor Stone, i és un manga que parla de que tothom, tot el món es petrifica, i és sobre ciències, perquè un nen, que li agraden molt les ciències, es despetrifica
i comença a experimentar i reconstrueix el que hi havia antigament, com per exemple telèfons mòbils i coses, i ho construeix perquè ha passat 300 milions d'anys i clar, el món torna a ser tot una selva i reconstrueix tot el que hi havia antigament. Una saga que a mi també m'agrada molt, que diria que has llegit, és Los habitantes del aire, que és bastant semblant a Cazadores de sombres en l'aspecte de que és de fantasia, d'amor, d'amistat, de superació, etc. I aquesta saga va sobre una noia que es diu Jud i viu a Elfheim, que és la terra de les fades, i resulta que viu allà perquè el seu padrastre va assassinar els seus pares i es van portar a ella, a la seva germana bessona i a la seva germanastra, que també era filla del seu padrastre, a aquella terra. Llavors, el que passa és que l'Ajut és mortal i la seva germana bessona també, mentre que la resta de gent d'aquella terra són fèrics, tenen poders sobrenaturals. Llavors, la critiquen moltíssim, li fan la vida impossible, sobretot un príncep que es diu Cardan, i la relació entre el Cardan i l'Ajut em va semblar preciosa perquè en un primer moment s'odien moltíssim, després no tant, després un altre cop s'odien i crec que reflexa una mica també aspectes de la vida real, no? Que t'enfades amb els teus amics, després deixes d'enfadar-te. I em va agradar molt per això, perquè em vaig poder posar en la pell de l'Ajut i el Cardan. I és un llibre molt bonic, no sé quina opinió tens tu al respecte. Jo també tinc aquesta col·lecció, vaig pel segon llibre, Rei Malvado. M'està agradant molt, realment, em fa pensar en lo cruel que és la societat, perquè al final ja parla d'això en el primer llibre, Príncipe cruel, una persona molt cruel, i al final jo veig aquesta persona com tota la societat, perquè al final la humanitat és bastant cruel i em toca molt la fibra, és xulo, apassionant. Sí, no sé si sabies, però a part dels 3 llibres que formen la col·lecció inicial, n'hi ha 2 d'addicionals, un que es diu Les germanes perdudes i un altre que és Com el rei d'Elfheim va aprendre a odiar les històries, que encara no me'ls he llegit, però m'he llegit recomanacions i crec que me'ls llegiré en breu. És una de les coses que em vull llegir, em vull comprar per Sant Jordi, perquè la saga de veritat que m'ha encantat, o sigui, crec que són la saga de llibres que més m'agrada i la recomano molt a tothom, perquè, com hem dit, és un reflexe de la societat i de tu mateix. Llavors crec que li pot agradar a tothom perquè pots trobar un matís en el qual t'identifiques fàcilment. També hi ha una altra col·lecció, també ara recomanaré mangas, i és d'aquesta samarreta que porto, Tokyo Revengers. És de que un noi té una nòvia i una banda criminal de Tòquio l'assassina en un atemptat que fan i la nòvia mor i ella està molt, molt trist. I quan va donar el dol al germà de la seva nòvia, al donar-li la mà al germà, es fa un viatge i se'n va al passat i el que fa és intentar fer que la banda criminal no es faci tan criminal i que no facin l'atemptat en el qual la seva nòvia mor. I es fa de la banda i descobreix que encara que sigui una banda criminal, són molt bones persones i al final descobreix que, per exemple, encara que aquesta banda, que es diu Tokyo Manjikai, són els creadors, diguéssim, de l'atemptat, en realitat no va ser idea seva, va ser obligats per un altre, que és el real dolent, i ell va variant entre el passat i el futur, entre el passat i el present, donant-li la mà al germà, el qual descobreix tot això el que passa quan li dona la mà, es fa policia, comença a investigar el cas per atrapar la Tokyo Manjikai i és molt interessant perquè al final també parla això que hi ha ciutats i països que estan dividits en molts bàndols i és xulo.
Una altra saga de llibres que m'està agradant molt i que m'ha recordat això perquè és sobre una terra que està molt dividida, és Trono de Cristal, que encara no l'he acabat, per tant no puc acabar de donar la meva opinió, vaig pel tercer llibre i en té 8, però de moment m'està agradant moltíssim. I bueno, com ja haureu deduït, a mi m'agrada moltíssim la fantasia i el romanç i aquesta saga també va sobre això. La protagonista és una noia que es diu Celaena Sardothien, que és la gran assassina d'Adarlan, i Adarlan és un imperi que el seu rei ha conquerit en menys de 10 anys i ha estat molt sorprenent perquè ha derrotat a grans potències militars que en teoria no podien ser derrotades, i aquest és un gran misteri que es va desvelant conforme van avançant els llibres. Llavors la Celaena, al cap d'un temps de ser assassina, la van capturar i la van enviar a Endovier, que és un camp de treballs forçats, en el qual la obliguen a treballar en unes mines durant un any. I llavors ve el príncep hereu d'Adarlan, que es diu Dorian Havillard, i la ve a treure d'allà perquè la vol dur a ser la campiona del rei. Això vol dir que el rei farà una competició entre la gent més guerrera, més capacitada en aquest àmbit físicament, i el que guanyi serà el campió del rei, que serà l'encarregat de fer la feina bruta al rei, és a dir, de matar els seus enemics. La Celaena, com que no té una altra opció, o sigui, és o quedar-se en Endovier treballant tota la vida o ser la campiona del rei que l'ha esclavitzat i que va matar a moltíssima gent, se'n va allà i el primer llibre és bàsicament com intenta ser la campiona del rei. En aquest llibre, que és una cosa que m'agrada molt del romanç, també apareix un altre personatge, que és el Chaol Westphal, que és el capità real de la guàrdia del rei, i m'agrada molt la relació entre els tres perquè el Dorian i el Chaol són molt amics, però la Celaena trencarà i enfortirà a la vegada aquesta amistat, i m'agrada molt perquè ens fa reflexionar sobre l'amor i sobre el que deixaríem, les amistats que deixaríem per l'amor, no? I que al final una amistat no té per què ser més important que una relació amorosa, però al final també és la decisió que tu prenguis i l'opinió que tu tinguis respecte a la teva amistat i la teva relació. Jo, per últim, també et recomanaré una saga de còmics, aquest cop com novel·la gràfica, el qual es diu Heartstopper. És d'un noi que és gay i que li fan la guitza per aquest motiu. En el primer còmic comença sortint amb un noi, però que el noi en realitat és un acusador i al final acaba fugint d'ell i s'enamora del machote més machote que es podria haver enamorat de tot l'institut, però que al final es fa amic perquè comencen a rugby amb ell i al final s'acaba fent gay. És molt maco parlar de tot aquell tema de LGTBIQ+, que actual, és molt maco, amistats, perquè també hi ha diferents històries d'amor entre elles, a part de Nick i el Charlie, que són els dos protagonistes. Hi ha altres, com dos amics, l'Ael i un altre, que l'Ael és transsexual i que ara va a un institut de noies, però que originalment era un noi. I l'altre noi està enamorat de l'Ael. També hi ha una relació amorosa entre ells dos. Sí, jo també recomanaré un últim llibre per acabar, que m'ha recordat el teu perquè també és de gais i tal, i es diu La canció d'Aquiles. És un llibre preciós. Crec que mai he llegit un llibre tan complex a nivell no només de la història, sinó del lèxic. Cada paraula és imprescindible. Vam haver de recitar un fragment al club de lectura i no sabia quin fragment escollir perquè em semblava tot imprescindible per introduir el llibre. Va ser molt difícil perquè
de veritat que està perfecta, o sigui, la Madeline Miller, l'autora, ha fet una feina excel·lent amb aquest llibre. I bueno, la història és sobre Aquil·les i Patroclo i està narrada des del punt de vista d'aquest últim. I bàsicament és la seva relació d'amistat i de gais al final, però tota l'evolució, tota la negació que els hi donen, ja no només perquè siguin gais, sinó que perquè hi ha gent que simplement no accepta la seva relació perquè no creu que puguin estar junts, no perquè estiguin dos nois, sinó perquè creu que no poden estar junts perquè l'Aquil·les és molt poderós i el Patroclo és un noi bastant normal. I o sigui, aquest llibre em va encantar moltíssim i arrel d'això vaig decidir llegir-me Circe, que és de la mateixa autora i és un llibre molt feminista que no puc dir que estigui tan elaborat a nivell de lèxic, però que també és impressionant. I em van agradar els dos moltíssim. La veritat és que tant al final de la cançó d'Aquil·les és brutal, o sigui, em va destrossar moltíssim i a la vegada em va donar la sensació de que havia evolucionat absolutament tots els personatges a un nivell superalt i al final de Circe és que és increïble perquè ens dona un punt de vista de que el que tenim, encara que sigui molt bo, potser no és el que realment desitgem o potser encara que sembli molt bo no és el correcte i em va fer pensar moltíssim en la societat actual, en tot el que tenim d'una escalada frenètica pel poder i arribar fins al munt de tot. I aquest llibre, que és justament del contrari, sinó de com la protagonista, Circe, s'adona que no vol tot el poder que té, em va impactar moltíssim perquè és just el contrari del que passa actualment i per això crec que està molt bé i tot i que hi ha altres llibres que m'han agradat molt més a nivell d'història, puc dir que aquesta és la meva autora preferida. Ara que has parlat de Circe i la canció d'Aquil·les, que no me'ls he llegit però sé que són sobre mitologia grega, vull parlar d'un autor que fa molts bons relats sobre mitologia, que seria Rex Riordan, suposo que el coneixes. Sí. No he llegit gaires llibres d'ells, però pels que m'he llegit m'han agradat molt. Jo, per exemple, m'he llegit el primer de Percy Jackson, que ara vaig per camí tots els que em queden, i m'he llegit els 3 primers dels Herois de l'Olimp, que seria la continuació. Sí, jo m'he llegit tots els de Percy Jackson, els Herois de l'Olimp també, les proves d'Apol·lo també, però em falten encara alguns de mitologia nòrdica i de mitologia egípcia. Però aquesta saga, jo crec que totes les que hem dit abans estan molt bé a nivell de reflexió, etc. Però aquesta és una saga per riure, o sigui, és una bogeria cada capítol. Els títols dels capítols són divertits en si mateixos i al final, encara que el protagonista, Percy Jackson, que és un semidéu i representa que és tot poderós, tingui poders, al final és un nen que no sap el que està fent i no para de fotre's en líos. I al final està bé llegir coses com que t'arribin, no? Que siguin importants, però també va bé riure mentre llegeixes. Jo mai he rigut tant amb cap altre llibre. M'ho he passat superbé llegint aquests llibres perquè m'estic rient tota l'estona. I, bueno, per si no teniu una idea gaire clara del que va aquests llibres, són el Percy, que és un semidéu fill de Poseidó, descobreix un dia que és un semidéu i se'n va al campament mestís, que és on van els semidéus. Llavors resulta que han robat el llampec de Zeus, l'ha de recuperar, i tot un seguit d'aventures que acaben desvetllant monstres molt antics i, bueno, al final la història està bé, però el que més m'agrada d'aquests llibres no és el desenvolupament de la història, sinó lo divertits que són. De veritat que els recomano molt. Potser si sou lectors molt avançats per la nostra edat ja us queden una mica petits, però per nens així d'entre 8 i 12 anys és ideal. Jo m'ho vaig llegir amb aquesta edat i m'ho vaig passar molt, molt bé llegint-los.
Jo normalment llegeixo així com mitja hora al dia perquè no em deixen llegir més i perquè no tinc temps de llegir més, però normalment sí que és veritat que escollo tantejant molt els llibres que llegeixo perquè no m'agrada perdre el temps llegint, o sigui, el que llegeixo m'ha d'agradar moltíssim. Llavors, no és que si no sé què llegeixo busco per internet, sinó que normalment m'han recomanat molts llibres, els amics que tinc es llegeixen molts llibres, llavors ens els recomanem entre nosaltres i bàsicament és així com descobreixo els llibres, però per exemple l'altre dia vaig descobrir uns llibres per internet que em van cridar molt l'atenció i que me'ls compraré properament perquè em van cridar l'atenció i crec que em poden agradar, però normalment descobreixo els llibres amb recomanacions que em fa gent que conec perquè a més, com et fies més de la gent que coneixes que no de gent d'internet i ja potser no és el nivell de confiança, sinó que saps el que li agrada a la gent que coneixes, llavors com que saps si t'agradarà el mateix que a ell o no, coses així. Jo la meva manera de trobar la meva lectura és o donant toms per la biblioteca. Per exemple, Doctor Stone el vaig descobrir anant a la secció de manga, vaig veure un manga, el vaig agafar i em va apassionar i vaig a la biblioteca, només tenien l'1, 2 i 3, però vaig anar demanant que em portessin fins a l'últim llibre, el número 24. Són petitets, però al final són de còmic. El manga es llegeix molt ràpid, et pots llegir un en mitja hora. També molts, el que passa amb els mangas és que al final també tenen la seva vessant a anime, i al final és més conegut l'anime que el manga, però doncs així, quan veig que un anime és molt conegut, em miro el seu manga, perquè a mi els animes no m'agraden, perquè no sóc capaç d'estar tanta estona davant de la tele mirant la mateixa sèrie i al final m'ho llegeixo un manga, si és que m'agrada. Normalment em llegeixo el primer llibre i si m'agrada segueixo. També m'han recomanat molt, com Los habitantes del aire, ho vau recomanar vosaltres al Club de Lectura, o Percy Jackson també. Parlant de adaptacions cinematogràfiques, jo no sóc de mirar pel·lícules que són una adaptació d'un llibre perquè, sense ofendre la gent que li agradin les pel·lícules, la majoria d'adaptacions de llibres comparades amb el llibre són un absolut desastre. No dic que la pel·lícula en si no estigui bé, tot i que a vegades passa que no està bé, però a vegades el pitjor de tot és que no té res a veure amb el llibre i li posen el mateix nom que el llibre i no té res a veure. I a mi em fa molta ràbia perquè a mi m'agrada llegir els llibres que... O sigui, els llibres que m'he llegit m'agradaria que els adaptessin en pel·lícula tal com es mereixen, no com el director decideixi que s'hagi de fer. I em fa molta ràbia perquè quan veig una saga que m'ha agradat moltíssim i veig les adaptacions cinematogràfiques, no sé quina feina han fet, però no han tingut gaire en compte els llibres. Sí, al final és el que has dit. El director hauria de ser el llibre, perquè és molt diferent de vegades. I hi ha coses, per exemple, entre anime i manga, quan llegeixes un manga hi ha molta més cosa que en l'anime salten parts, o de vegades n'afegeixen perquè sí. Detectiu Conan és un clar exemple. Detectiu Conan, en realitat, l'anime, tot i que és molt bon anime, però el 50% de la sèrie s'ho han inventat, no apareix en el manga, o també hi ha mangas que no estan adaptats a l'anime. A mi el que em fa ràbia és quan es salten parts del llibre i llavors no té sentit la pel·lícula. No sé, em sap molt de greu perquè els llibres són absolutament increïbles i les pel·lícules com que el rebaixen, no? Sí.